Havíem arribat a Còrdova, però abans de poder entrar en combat el comte va caure malalt. No sabem què té, unes febres. Em va demanar que el portés a Barcelona. Em volia veure. Poseu-lo al llit. Més amunt. Diu. Gràcies. Gràcies per haver portat el meu marit a casa. Ha perdut moltes forces i la febre no baixa. Vol dir que el pare es morirà? És clar que no. Només necessita descansar. Riquilda. No us amoïneu, ja baixo sola. Ui, perdona, mare. Vescomtessa, benvinguda. Pere, recordes del meu fill Guislabert? Monsenyor. I Ermessenda, com és que no m'ha vingut a rebre? Aquí tens el seu germà. No en tens prou que et rebi el bisbe de Girona? Ai, Pere, ets l'única persona d'aquesta família que m'agrada veure. Com està el meu germà? No gaire bé. Això porteu a dalt. Compte amb el tambor. Berenguer i Mir no em deixen estar amb ells. Vols jugar a tapes amb mi? No en tinc ganes. Va, dona. On les guardes? Aquí. Dorm, continua dormint. Encara no s'ha despertat. I tu com estàs? Bé. Ara no recordo què he vingut a fer aquí. Vols jugar a tapes, sí o no? Va, vés a buscar-les. Has d'estar preparada, Ermessenda. És un home fort. Sí, el meu germà és un home fort, però està molt malalt. I si aquesta Ha és estat malalt altres vegades i sempre se n'ha sortit. Pot lluitar per la seva vida, com ha fet sempre. Encara és jove. Se'n sortirà. He enviat un missatger a Saragossa. El rei Almundir és amic nostre. Li he demanat un dels seus metges. Un metge sarraí? No me'n refio del monjo d'Albert. L'únic que fa és mirar-se a Ramon i dir que la febre no baixa. I et penses que la solució és posar-lo en mans d'un infidel? Doncs així que he de fer. Estefania, has vist Elna? No. Estona que li he demanat uns llençols i no la trobo. Has vist Elna? No, senyor. Va, juguem. No l'he vist, senyora. Deixa'm a mi. Que algú se l'endugui, no la vull veure. Ja me l'enduc jo. Anem fora. Hola. No hauries de ser a Palau amb la teva mare? Faig el que vull, ja sóc gran. Sí, prou gran per casar-te. Jo no em casaré mai. Sí que et casaràs. I saps amb qui? Amb mi. I quan siguis la meva dona faràs tot el que jo et mani. Deixa'm! Ai, deixa'm! Saps el que farem la nit, dona? Vols que t'ho expliqui? Mira, primer... Ei, que em deixis. Et despullaré. Després No trauré la meva penso espasa casar amb tu. roent...
Has vist mai com es mata un porc? Se li fa un tall des de la gola fins a la panxa. I quan li comencen a treure els budells, el porc encara és viu. No fes res, jo. Deixa en pau la teva cosina. No la tornis a molestar mai més. M'has entès? Sí. Que no ho saps, que no has de venir tota sola a la platja. Hem de deixar passar uns dies. Després veurem el que podem fer. Les sagnies l'han afablit molt. Què és això? Què li has donat? Són herbes. El vol enverinar. Com pots permetre que aquest gos s'acosti al meu germà? Riquilda, és el meu convidat i l'has de tractar amb el respecte que es mereix. No li donaràs cap dels teus beuratges. T'ho prohibeixo. Fora d'aquí. Quin dret et penses que tens de prohibir res en aquesta casa? Soc la vescomtessa de Barcelona i la germana de Ramon. I jo sóc la seva dona i la comtessa. I et dic que surtis d'aquesta habitació ara mateix. Ara mateix! Et prego que ens perdonis. Ningú li ha demanat l'opinió, però ell ha d'oposar-se a tot el que jo dic. És la seva germana, també està preocupada. Per Riquilda ens hauríem de quedar tots de braços plegats. Què et passa? Sí bé. No has dormit, oi? Només m'he marejat una mica. Per què no vas a descansar? Puc ajornar el Consell? No, hi ha molts assumptes pendents. I si Ramon no està en condicions, me n'he d'encarregar jo. Que hi vagi Berenguer en representació del seu pare. Al cap i a la fi, ell... Cap de la fi, què? No me senta. Què us passa a tots? Ramon és viu i es posarà bé. Berenguer assistirà als consells quan li correspongui. Tens raó, no t'exaltis. Anem. De què hem de parlar? Del nomenament del nou bisbe de Vic. Pons m'ha dit que té un candidat, Oliva de Cerdanya. Oliva, el nostre cosí? Només ens vam veure de petits una vegada. Què se'n diu d'ell? Que és un home culte, viatja molt, ha visitat moltes corts de França i d'Itàlia i d'allà on va sempre en torna carregat de manuscrits i d'idees noves. També diuen que té molt bona relació amb el Sant Pare. Oliva té experiència de sobra com a abat dels monestirs de Ripoll i de Cuixà. I a més és un home de llei. Els seus dominis fa respectar la llei Goda, cosa que no es pot dir de tothom. Potser Oliva respecta la llei Goda, però no el poder comtal. Actua pel seu compte, sense informar ni demanar permís, com a les assemblees de Pau i Treva. Ha plegat els pagesos descontents al seu voltant i els ha garantit protecció dins de les terres de l'Església. Molts pagesos ja no paguen tributs als barons, prefereixen pagar-los als monestirs. Però ha aconseguit del Sant Pare penes d'excomunió pels que ataquin els mercaders. A alguns barons no els agraden aquestes disposicions que pren Oliva i que molts clergues segueixen. És clar, alguns barons el que els agradaria és poder-se apropiar les terres dels pagesos lliures sense que ningú els ho impedís. Senyora, si em permets, no entenc per què parlem d'Oliva com si fos l'única opció per ocupar el bisbat de Vic. Suposo que tens un altre candidat, Sonifred. Per què no Miró? Ha mostrat experiència també com a abat de Sant Benet. No conec gaire ni Oliva ni la seva obra, però Miró el conec bé. I no m'agrada. Què ha fet Miró que sigui remarcable? No és res. És mediocre. O potser discret. No fer soroll pot ser una gran virtut. I un bisbe dòcil sempre estaria al servei dels comtes. Estic d'acord amb el teu germà. Oliva és un reformador, un d'aquells que volen que l'Església sigui independent del poder comtal. Donar més poder a l'Església, a la llarga pot ser perjudicial. És a dir, que no us agrada Oliva. Sigui com sigui, no és una tria que es pugui fer precipitadament. He de pensar-hi i discutir-ho amb el comte. Us faré saber el que decidim. T'ha tremolat el pols. La mà esquerra tensa, però sense fer força. És per això que es desvia la fletxa. Deixem-ho estar, no n'aprendré mai. Esclar que n'aprendràs, anem. El meu pare s'està morint. Temo que no li queda gaire temps. Aviat seré comte. El teu pare no era gaire més gran que tu quan va rebre la corona del teu avi. I va aprendre a governar.
És un bon comte. Sí. I tu també ho seràs. Sí. Ets intel·ligent, tens coratge. Seràs estimat pels seus vassalls. Quan arribi el moment, vull que siguis un dels meus consellers. El primer. Serà un honor servir-te, senyor. Anem. Mai he anat de cacera amb el meu pare. T'has despertat. Em deien que no recuperaries els sentits, però t'has despertat. És un bon senyal. Les herbes del metge de Saragossa t'estan curant. T'havia de tornar a veure abans de... No parlis, amor, no parlis. Te'n recordes quan ens vam conèixer? Esclar que me'n recordo. Volies lluir-te amb l'espasa i et va caure de les mans. M'havien dit que havia d'impressionar la meva futura esposa. Doncs no em vas impressionar gaire. Em va semblar poca cosa per ser el meu marit. I així ha estat. No ho diguis, això. Ets el millor dels homes. Em fas feliç. I tu a mi? Has estat tan valenta. Sempre al meu costat. No t'havia dit mai. Saps que abans de començar una batalla sempre tenia por. Però quan tu m'acompanyaves, no, aleshores no en tenia de por. Quan eres amb mi, em sentia poderós. Sabia que era capaç de vèncer. Tantes vegades he pensat que no tornaries. Has tornat. No han estat uns temps tranquils. Ni ho seran. Però estem aquí tots dos i els afrontarem junts. Dorm, amor. Dorm. De què serveixen les terres i els castells que tenim si no podem governar-les com nosaltres volem? No puc rebre delmes de les collites, ni cobrar impostos als pagesos, ni vendre part de les terres. Les he d'administrar com diuen els comptes. No diu la llei, això? La llei? El compte s'envolta de jutges que interpreten la llei com a ell convé. Jo no tinc terres, ni castells. Els assumptes dels nobles no em pertoquen. Però no pots quedar-te al marge, ets un dels nostres. El germà del vescomte de Barcelona, no? I visc gràcies a la seva generositat. Precisament per això no cal preocupar-me per res. Ja. Tard o d'hora hauràs de prendre partit. Ramon Borrell ens ha tingut sotmesos. Però les coses estan a punt de canviar. I creus que seran gaire diferents, en Berenguer? Berenguer és molt jove i m'he guanyat la seva confiança. Quan ocupi el tron es deixarà guiar. I faré que escolti les veus dels barons. Llavors tu t'hauràs de decidir. O vens amb nosaltres o et quedes amb els partidaris de l'antiga llei. Senyora, ets aquí? Què tens? No, res. Va, què passa? Explica-m'ho. La mare no m'ha deixat quedar-me amb el pare. El teu pare no està bé. Ha de descansar. Però jo volia quedar-me amb ells. Tinc por. De què tens por? Escolta, ara tots hem de tenir molta paciència. Va, anem. És hora de sopar. Jo no sóc tan bonica com la mare, oi?
Que sí, ets molt bonica. Ets la nena més bonica del món. Va, anem a sopar. Acaba la sopa. Has de menjar, filla. Perdoneu. Aquest matí has anat de cacera al Bosc d'Olorda. Oh, hauríeu d'haver vist com corrien les llebres. Aquestes terres pertanyen a l'església de la Santa Creu. El teu pare i jo els hem promès protecció, no s'hi poden fer caceres. No hem fet mal a ningú, només érem dos. Tant me fa quants éreu. Ets el fill del comte i has de donar exemple. Anàvem son i fred i a ell li ha semblat... Però a mi no, i sóc la teva mare. A més, no m'agrada que Son i Fred sigui el teu acompanyant. A partir d'ara et vull veure més sovint amb Pons Bonfill, que és el teu preceptor. Em sembla que ja sóc prou gran per decidir amb qui vaig de cacera. Què has dit? Que em sembla que ja sóc prou gran per decidir amb qui vaig de cacera. Si no ets capaç de respectar les normes, no ho ets. Aviat seré el comte de Barcelona. Per ara només ets el fill dels comtes i m'has d'obeir. No vull que tornis a anar de cacera amb Son i Fred i no hi tornaràs a anar. Seu. Et prohibeixo que surtis d'aquí! I a tu també, Mir! Gràcies per quedar-te, Uc. No sé què faria sense tu. Senyora, saps que pots demanar-me qualsevol cosa que necessitis. Ets part de la família, Uc. Una part molt important. Gràcies. Vés a descansar. Ja et cridaré. Almacén. Digues, amor. M'estic morint. El meu temps sobre la terra s'acaba. No. No pateixis per mi, no em fa por. Et posaràs bé, ja ho veuràs. Perdona'm per deixar-te sola. M'hauria agradat estar amb tu fins al final. Venen temps difícils, si no hi seré. No pensis en això ara. L'avarícia d'alguns pot ensorrar tot el que hem construït. El menyspreu per la llei Goda només portarà la divisió i la guerra. Hem de mantenir l'ordre que tant ens ha costat, Ermessenda. Cal que continuem sent grans i forts pel que vindrà. I ho continuarem sent. Però en Déu sabrà fer. Ell ho sabrà fer. Déu Totpoderós, protegeix l'ànima d'aquesta pecadora. Perdona'm, Senyor. Perdona la meva ira i la meva supèrbia. Perdona'm l'atreviment en què em vaig enfrontar a tu. Els humans som dèbils i ens movem per la passió i la ràbia quan ens sentim impotents. Però és tan difícil d'entendre, tan difícil, que vulguis endur-te a Ramon. Encara no li ha arribat l'hora. Té tanta vida per viure, és un home bo i just. Sempre ha volgut el millor per tots. I també per tu, Senyor. En què t'ha ofès? Que no t'ha construït catedrals? No ha donat prou or per vestir els monestirs? Doncs per què me'l vols prendre? Per què ets tan injust? Per què? Acuses el Totpoderós d'injust? Ell és la justícia. Estaves espiant. Només havia vingut a pregar per l'ànima del comte. L'oració poca cosa pot fer davant la injustícia de la mort. L'oració ens dona pau
i ens ajuda a entendre que hi ha coses que s'escapen del nostre control. Sigui o no sigui just, val més acceptar l'inevitable. Avisa a tothom. Senyora. No! Ha mort en pau, senyora. Ara ja descansa. Ja no hi és. No hi és. No hi és. Plora. Plora tant com vulguis. Se n'ha anat, tu. Se n'ha anat. M'ha deixat sola. No. No estàs sola. Em tens a mi. Sempre em tindràs. Deixa'm cuidar-te. Jo no et deixaré mai sola. Doncs és que ets... Com t'atreveixes a imaginar que podries ocupar el lloc del comte? Com t'atreveixes? Com? No hi siguis. Vés-te'n d'aquí, pare! No vull veure't mai més. Ets ridícul. Ridícul. Fora! Fora d'aquí! Ja estàs sola! Fora! Arribada l'hora d'anar-me'n, i conscient i trist perquè deixo enrere les persones que més estimo, jo, Ramon Borrell, prenc la decisió de llegar el govern dels comtats de Barcelona, Girona i Osona a la meva estimada esposa Ermessenda i al meu fill, Berenguer Ramon, perquè n'exerceixin junts el govern. Aquestes disposicions no significaran cap canvi en la propietat del comtat de Girona, que continuarà sent de la meva esposa, de qui el vaig llegar com a esposalles en el moment de la nostra unió. Prego a Déu que tots dos sàpiguen compartir el govern amb justícia i prudència. I confio que l'amor que els uneix i que m'han tingut en vida els mantingui sempre d'acord defensant els principis de la llei Goda, en els quals jo sempre he cregut. Llarga vida als comtats de Barcelona, Girona i Osona. I a fi de fer-me perdonar els meus molts pecats i ser acollit a la casa de Déu, faig donació de 1.000 lliures d'or a la catedral.
Qui és aquell monjo? El nostre cosí Oliva. Ningú no ha tornat a veure el comte Hug d'Empúries després de la mort de Ramon. Li hauria agradat veure la seva estimada comtessa, mantenint-se en el poder. Fins i tot mort, Ramon Borrell ens continua esclafant. Ha deixat la seva dona al poder perquè tot continuï com sempre. Sempre et queda confiar en l'amistat de Berenguer. La seva mare no ens deixarà acostar-nos-hi. Anem enrere, amic meu. Governar els comtats. Ramon no m'ho va voler dir abans de morir. Temia que volgués fer valdre els drets del meu fill i ho hauria fet. Però avui em sento prou forta per portar a terme la tasca que el meu marit m'ha encomanat. No és un llegat fàcil, però ho faré de tot cor. Compliré amb la meva obligació. I ho faré bé. Si em permet, senyora, voldria, en nom de tots els membres del Consell, dir-li al comte Berenguer que a partir d'ara el servirem tan lleialment com vam fer amb el seu pare. Gràcies, Unifred. Senyors, us he convocat per tractar l'afer del bisbat de Vic. Poc abans de morir vaig poder-ne parlar amb el comte Ramon. Tant ell com jo vam estar d'acord a concedir el bisbat a l'abat Oliva. Aquesta va ser l'última voluntat del teu pare i em sembla just que l'acatem. Sí, esclar. Suposo que tots hi estareu d'acord. Respectarem la voluntat del comte, senyora. Em consta que Ramon no havia sentit a parlar de l'obra d'Oliva. Segur que li hauria agradat. Fes-lo passar. Em diuen que ets el nostre cosí Oliva. Així és, senyora. Doncs espero que d'ara endavant t'identifiquis. M'agrada saber amb qui parlo. Amb el teu permís, senyora. Penso que és més important el que es diu que no pas qui ho diu. Tothom parla molt bé de tu. No és la meva intenció, m'esforço a no fer-me notar. Doncs ja veus que els teus esforços no serveixen de res. Vull que siguis bisbe de Vic. Ja. He vingut a portar un missatge per la comtessa Ermessenda. La comtessa no et pot rebre en aquest moment. Dóna'm el missatge a mi, sóc el comte. M'envia el comte Hug d'Empúries. Us comunica que ahir al vespre ell i els seus homes van entrar a l'Alou d'Ullastret. I què hi ha de fer amb els seus homes a Ullastret? Reclamar la propietat de l'Alou. El teu senyor sap bé que Ullastret pertany als comtes de Barcelona. Si els comtes de Barcelona tenen alguna pretensió sobre la propietat d'Ullastret, el meu senyor Hug està disposat a negociar. Que un dels seus homes i un dels vostres s'enfrontin en combat singular i que així es decideixi qui pertany a l'Alou. T'ofereixo un bisbat, que potser no t'interessa. Em fa por pensar que una feina com aquesta excedeixi les meves capacitats. Dirigeixes 2 monestirs. Has aconseguit directament del Sant Pare el permís per excomunicar els nobles que transgredeixen les teves normes. Convoques assemblees de pau i treva. I no et veus capacitat per ocupar un bisbat? T'has informat bé, senyora. Aquest nomenament no contentarà tothom. M'han advertit que no t'agrada passar comptes amb ningú. Com puc estar segura que em seràs fidel? Cal fer moltes reformes. I que Déu em perdoni, però estic convençut que sóc la persona indicada per fer-les. I també sé que cap dels meus projectes no es pot dur a terme si no tinc el suport del poder comtal. Senyora, et seré fidel perquè et necessito. Senyora. Què penses que fas? Hug m'ha desafiat.
I tu has decidit anar a matar-lo. A obligar-lo per la força a sortir d'unes terres que eren del meu pare i que ara ens pertanyen. La llei no permet que les propietats de terres es decideixin per batalla. Ja està fet, mare. He donat ordre de formar les tropes per anar cap a Ullastret. Les ordres estan anul·lades. Sóc el comte de Barcelona. Un marrec que fa 2 dies s'amagava sota les meves faldilles quan sentia un tro. Mare. I tu? Pensaves deixar-li anar. No has fet res per aturar-lo? Senyora, jo compleixo ordre. Les úniques ordres que has d'obeir són les meves. No gosis tornar a prendre decisions pel teu compte. Treu-te això. Si no mesures les teves paraules, les conseqüències recauen sobre tots nosaltres. Ja ho sé, no em mortifiquis. Primer Huc, ara Berenguer. Berenguer és el meu fill, tinc dret a dir-li que s'equivoca. Però Huc... El meu marit acabava de morir. Ermessenda, no ets una simple vídua. Ets la comtessa. Tens raó. És el comte d'Empúries i no em podia permetre enemistar-me amb ell. Però ara ja està fet i hauré de trobar una solució. I què penses fer? Convocarem un judici. L'acusarem davant d'un tribunal d'haver entrat injustificadament en unes terres que pertanyen al comtat de Girona i d'haver-se negat a abandonar-les. Senyora, està segura que un judici és la millor manera de solucionar aquest assumpte? Que potser tenim alguna altra opció? Fa molts anys que Huc va vendre Ullastret al comte. Per què ara? Precisament ara reclama l'alou. Huc d'Empúries espera la mort del comte Ramon perquè pensa que no trobarà resistència. A ulls d'Huc, una vídua i un comte jove poden semblar rivals fàcils de batre. La guerra és l'última opció. Les lleis estan per evitar-la. Cal anar a judici. Amb el teu permís, senyora, has considerat la possibilitat de que el tribunal falli a favor d'Huc? No ho farà. La llei està de part nostra. Tenim les actes de la venda d'Ullastret. Déu vulgui que sigui quina sigui Huc que acati la sentència, senyora, però em temo que les seves intencions són unes altres. Tots el coneixem i coneixem els litigis que ha tingut amb l'Església per propietats de terres. Més d'una vegada ha ignorat la decisió dels tribunals. Hem de donar-li l'oportunitat d'acatar la sentència. Si no ho fa, ja veurem quines mesures hem de prendre. Però ara, l'única opció és portar l'assumpte als tribunals. Senyora? Doncs, amic meu, et seré sincera. En aquests moments no puc fer-me càrrec de l'administració dels béns del meu marit. Pots ajudar-me? És clar que sí, senyora. Digue'm què et sembla que he de saber. Bé, a més de les despeses de la cort que ja coneixes, veig que hi ha una donació que havia atorgat el comte Ramon al monestir de Sant Daniel, De quan és? de 500 lliures d'or anuals. Molt bé. I el privilegi d'usdefruit de les terres de Santa Cecília que té la vescomtessa Riquilda, junt amb una pensió mensual de 30 unces d'or. El document consta que aquesta pensió li va concedir el comte Ramon a la seva germana quan va quedar vídua del vescomte Udalart. Ah, sí. D'acord, continua. 100 sous per la comunitat de pagesos de Monistrol. Espera un moment. Torna enrere. A la comunitat de pagesos de Monistrol? No, a la pensió de la vescomtessa Riquilda. Què vol dir que faran les terres de Santa Cecília al monestir de Ripoll? Jo no et penses que viuré a partir d'ara? M'has tret la casa. No cal que pateixis. A casa meva no et faltarà mai un plat a taula. Vols que visqui de la teva caritat? Fins ara has viscut de la caritat de Ramon i pel que sembla no t'avergonyia pas. Vaig venir a Barcelona per estar al costat del meu germà. Però ara no hi ha res que em retingui aquí. Si és per això, podem buscar-te una ocupació? Tu vols que em quedi per Estefania? Necessites que algú se n'encarregui. No necessito que ningú s'ocupi de la meva filla. M'has tret l'únic que tenia per obligar-me a servir-te. Que no m'ho podies demanar, potser. No. Ets massa orgullosa per rebaixar-te a demanar ajut. Molt bé. Em quedaré per Estefania. Perquè me l'estimo com si fos filla meva. Però no esperis res més de mi. No t'ho perdonaré mai. No em parlaràs mai més. Quan vaig conèixer el teu pare era com tu. Li bullia la sang. Abans d'aturar-se a pensar ja havia agafat l'espasa. Però després, amb els anys, va aprendre a moderar-se. I va ser un comte savi. No t'havia d'haver escridassat. Et vaig humiliar i tens raó d'estar enfadat amb mi.
demano que em perdonis. Berenguer. Ets molt jove. Hi ha tantes coses que encara no saps. Però jo puc ajudar-te. Refia't de mi. El judici per Ullastret se celebrarà demà. He vingut per demanar-te que hi assisteixis amb mi, al meu costat, i que tots dos lluitem per la mateixa causa. El teu pare ens va deixar el govern a tots dos. No podem prendre camins oposats perquè seria trair-lo. T'agraeixo que hagis acceptat assistir al judici. Nebot, què en penses? Què vols dir, senyora? Ens estaves observant. Alguna cosa et devia passar pel cap. No, no és res, senyora. Digues. M'interessa la teva opinió. Pensava que el comte Hug és un home ofès. I els homes ofesos poden ser perillosos perquè no escolten raons. Ofès. Però no està tot perdut. Hug t'estima. I això ho puc entendre molt bé. No vindrà, Pere. Berenguer no vindrà. Estem aquí reunits per la causa entre la comtessa Ermessenda i el comte Hug d'Empúries per la possessió de la Lou d'Ullastret. Que Déu ens il·lumini per impartir justícia. Comtessa Ermessenda, dones permís per començar el judici? Podem començar. Per això al·leguem que no hi ha hagut invasió, perquè la Lou d'Ullastret es troba dins els límits del comtat d'Empúries. I la potestat que abans hi tenien els reis de França, ara la té el comte Hug. Senyors, argumentem que la Lou d'Ullastret, que antigament pertanyia al comtat d'Empúries, fou comprat legalment pel comte Ramon Borrell i que aquests documents ho certifiquen. I nosaltres reclamem que sigui invalidada aquesta venda perquè es va fer durant la minoria d'edat del comte Hug. I la llei ens dicta que cap home pot disposar dels béns que rep en herència fins que no arriba a la majoria d'edat. Fos o no menor d'edat, el comte Hug va rebre 200 unces d'or per la venda d'Ullastret. I en comprar la Lou Ramon Borrell n'adquirí la potestat íntegrament. I quan hagué mort, llegà la potestat que hi tenia la comtessa i el seu fill, que són els únics i veritables propietaris d'Ullastret. El tribunal es retira a deliberar. Has vist quin posat fa? Mai no acceptarà la sentència. Vés a buscar-lo. Digue-li que hi vull parlar. A soles. Tots dos sabem per què has envaït Ullastret. Perquè em pertany. Pertany al comtat de Girona i ho saps prou bé. Tant per mi com pel meu difunt marit, la nostra amistat era sagrada. Només volia que sabessis que aquest judici em trenca el cor. Doncs jo vull que sàpigues que si aquest tribunal no falla a favor meu, no acceptaré la sentència. I llavors què faràs? Em proposaràs un altre combat? Em declararàs la guerra? Si m'hi obligues, no dubtaré a fer-ho. I després què? Els altres comtes i barons seguiran el teu exemple. Cadascú reclamarà una part del territori que no li pertany i acabarem tots destruint-nos els uns als altres com un estol de llops. Només lluito pels meus drets. No puc fer-me responsable del que facin els altres. Sí, ets responsable. Governes un comtat i no pots transgredir la llei. Quina llei? La que permet que els comtes s'aprofitin dels seus vassalls comprant-los terres amb enganys? Tu saps més bé que ningú que aquest tribunal no és imparcial.
Ullastret és meu i penso recuperar-lo com sigui. Jo estimava Ramon i encara l'estimo. Tan difícil d'entendre que no puc pensar en cap altre home. Mai no vaig tenir intencions d'ofendre't. Vaig dir coses que no eren certes, coses que no he pensat mai. Jo sempre t'he apreciat. Tant com t'apreciava Ramon. Ell t'estimava com un germà. Has de tenir paciència, Hug. Els assumptes del cor no volen pressa. Sempre hem estat amics, però qui sap si més endavant el temps pot canviar molt les coses. Et necessito al meu costat. Vull que siguis membre del meu consell. I si cal que renunciï a Ullastret, hi renunciaré. Però no em giris l'esquena, Hug. No et vull perdre. La llei que els gots ens van llegar ens indica que, en cas que la venda es produís durant la minoria d'edat del comte Hug, el comte d'Empúries hauria d'haver-ho provat davant d'un tribunal. No ha estat així. Per tant, aquest tribunal rebutja els arguments d'Hug d'Empúries i estableix que hi ha hagut invasió i que cal restablir la llei retornant la l'ou d'Ullastret als seus propietaris, la comtessa Ermessenda i el comte Berenguer Ramon. Acato la sentència. Sé que ara et costa d'entendre, però amb el temps veuràs que aquesta era l'única manera d'actuar. Berenguer, no tinguis pressa. D'aquí poc, quan estiguis preparat i entenguis com s'ha de governar, seràs tu qui prendrà les decisions i jo no et qüestionaré. Donem les gràcies a la comtessa Ermessenda i al seu fill, el comte Berenguer, per dotar l'antiga església de Santa Maria de Manresa d'una nova vida. I amb l'autoritat que el Sant Pare m'atorga, confirmo per sempre a aquesta església la dotació dels comtes, que comprèn les terres fins al Gual del Llobregat, les antigues conreries del poble de Navarcles i els alous de Marfà, Monistrol i Castellà, perquè puguin ser llaurades pels pagesos lliures sota la protecció de la Mare Església. I aquí ara declaro que si algú, tant si és comte com veguer, o jutge, o persona de qualsevol categoria, comet actes de violència dins els límits d'aquestes terres, incorrerà en sacrilegi i serà sancionat amb l'expulsió de l'Església, l'allunyament de tots els cristians i la prohibició de reposar en terra sagrada. Has vist Berenguer? Sí, s'ha dormit. Sense m'ho amaga, però sé que veu més del compte. L'altre dia va caure del cavall. I què esperaves? S'avorreix. Doncs no en té motius, hi ha molta feina per fer. Ah, sí? Com ara què? Consagrar esglésies? És comte i no bisbe. Ell vol governar, prendre decisions. Si el que vol és manar, m'haurà de demostrar que és capaç de fer-ho. I com vols que t'ho demostri si no li deixes fer res? Dóna-li alguna responsabilitat. Deixa'l presidir algun judici o alguna reunió del Consell. Des que va morir el seu pare s'ha envoltat de barons que no li convenen. Què creus que faria si li donés el govern dels comtats, que és el que pretén? Et sembla que està preparat? Tant se val que estigui preparat. Tu continuaràs fent i desfent segons la teva voluntat. Fort, fort. I no adormir-te durant les cerimònies, també ajudaria. Estimaries més que anés sempre darrere d'ella, com un gosset. No, m'estimaria més veure't fer alguna cosa. Et penses que no faig res? Assisteixo a totes les assemblees del Consell i vaig als judicis, o sigui que... I a tot arreu hi vas com a acompanyant de la comtessa. Però que no ets el comte, tu. Doncs per què només es fa el que ella diu? Per què no imposes el teu criteri? Perquè la meva mare no acceptarà mai cap altre criteri que no sigui el d'ella mateixa. I així serà mentre visqui. I així què, t'asseuràs a esperar que mori? A tu també ha d'arribar la seva hora. Però és que si parlessis, si et fessis escoltar... Que no m'escoltarà, encara no ho has entès. Per ella només sóc un inútil incapaç de brandar una espasa. Jo mai no em podré comparar amb el meu pare. És com si no existís. No ha cregut mai en mi, ni mai no hi creurà. I com pretens que hi cregui si mai l'has demostrat que ets capaç de prendre una decisió? Tu sí que seràs un comte de debò, oi que sí? Sí. I no t'hauràs de doblegar davant de ningú? No. Vine, anem.
Després de 5 anys encara m'has de fer retrets. Em vas prendre Santa Cecília i era meva. Me la va donar el meu germà. Em vulguis fer creure que prefereixes viure en aquella ruïna que al Palau Comtal de Barcelona. Aquí no et falta de res. I és casa teva, és la casa on vas néixer. Llavors jo era la senyora, la filla dels comtes, i ara què sóc? Poc més que una criada. La dida de la teva filla. No tinc res que sigui meu. No puc més, t'he de sentir remugar tot el dia. Vols que calli? Dóna'm una compensació. Si te la dono, em jures que deixaràs de queixar-te? En tens la meva paraula. Digues, què vols, diners? No, no vull res per mi. És pel meu fill Guislabert. Ha passat tots aquests anys al Penedès administrant unes terres del seu germà, però ara Bernat se les ha venut i Guislabert tornarà a Barcelona. Vull que faci un bon casament. Em sembla bé. I què el vols casar? Amb Estefania. Estefania és filla de comtes. I Guislabert és fill de vescomtes, et sembla poca cosa? No és una cosa que pugui decidir ara. Però jura'm que t'ho pensaràs. Pensaré. Abans els sarraïns de Mallorca es conformaven amb un parell d'incursions l'any. Però en els últims mesos, cada setmana, alguna nau arriba a la costa i saqueja les terres. No hi ha cap església costanera del comtat de Girona que encara conservi les seves joies. I els pagesos han començat a fugir cap a l'interior. Tants anys de pau i ara ens han de veure atacats per pirates. Què penses fer? Reuniràs els barons perquè vagin a lluitar? He de pensar bé l'estratègia. Escac i mat. Però com és possible? Concentració. Déu em va dotar d'una gran capacitat de concentració. El meu fill Guislabert ha tornat. Voldria presentar-te els seus respectes. El faig entrar? Cosina. Molt bon dia, cosí. Senyora? Monsenyor. Benvingut, nebot. La teva mare m'ha dit que has passat aquests anys al Penedès. Així és, senyora. Són terres de frontera, però la situació ara és tranquil·la. T'avorreix no batallar. Al contrari, senyora. No estic fet per la guerra, jo. Com és això? Davant del conflicte sempre opto pel diàleg, se'n treu més profit. Unes paraules sàvies per un home jove. Em fa content que ho diguis. Encara no he pensat a casar-me, mare. Tots els barons de la teva edat ja fa anys que estan casats. No, no riguis. És hora que comencis a tenir una posició. T'has de casar amb una dona que t'aporti un bon dot. Ja, i vols que em casi amb l'Estefania? És una noia dolça i honesta. Me l'estimo com si fos meva. Mare, no sóc un bon partit per la filla de la comtessa i, a més, és massa jove per mi. No és veritat. A més, ets de la família Vescomtal i ets el meu fill. I Ermessenda està en deute amb mi. Ja en parlarem més endavant. No, en parlarem ara. El teu pare no va ser gaire generós amb l'herència. No tens propietats. I el poc or que et va deixar ja ha volat. És que penses viure sempre del teu germà? Bernat s'ho pot permetre. Bernat no està obligat a mantenir-te. Jo no et deixaré res. El poc que tenia m'ho van prendre. I què faràs quan et quedis sol? No vull que un fill meu hagi de dependre de ningú. Arreglaràs tu el casament? Hi ha una cosa que no has d'oblidar mai. M'estimo Estefania i no vull que pateixi. S'ha de casar feliç i enamorada. Li has de donar la vida que es mereix. Ho faré. Parla amb ella, guanya-te-la. No et costarà gaire, no has vist com et mirava? Ai, fill meu, fas tant de goig. No t'amoïnis, mare. Ho sabré fer. I no tornis a dir que no t'agraden les batalles. Per què? No fa home. On vas ara? A casar. Fins ara, els vilatans del comtat de Girona han pogut defensar-se ells sols dels atacs dels sarraïns de Mallorca, però ara necessiten ajuda. Nosaltres els la proporcionarem. Els sarraïns, amb prou feines, han trobat resistència en les seves incursions. Muntarem una línia defensiva a tota la costa de la Vall d'Aldaró. Jo mateix dirigiré les operacions. Senyors, necessitarem tots els homes disponibles. Senyor, els barons d'Osona estan preparats. Demà mateix poden sortir. No cal que us digui que totes les forces del comtat d'Empúries estan a la vostra disposició. Reunint els homes dels 4 comtats, formarem un exèrcit invencible. Tan gran com en temps del meu pare. Gràcies, Berenguer. I gràcies també a vosaltres, senyors. Valoro el coratge dels vostres homes. Ho són tot per mi i pel meu fill. Sé que amb les vostres forces podríem frenar qualsevol ofensiva que vingués de terra, però el perill ve del mar. És per això que he decidit demanar ajut a l'emir de Dénia. Faràs venir els sarraïns a lluitar a les nostres terres? No, Berenguer. L'emir de Dénia té al seu servei un exèrcit de normands. Són ells els que vindran.
Però per què contractar uns mercenaris quan pots comptar amb nosaltres? Perquè nosaltres no tenim flota, Hug. Vull aturar els pirates abans que arribin a les nostres costes. I per això necessitem vaixells. Els normands són homes de mar i disposen de naus. Senyora, nosaltres podem aturar els mallorquins en terra ferma. Ja està decidit. Roger de Tosny i els seus homes ja han sortit de Deni. Arribaran d'aquí 3 dies. Un exèrcit mercenari és car. D'on sortirà l'or per pagar-lo? No heu de patir. He donat ordres de vendre alguns dels meus alous. Els serveis dels normands els pagaré de la meva bossa. Calia la teva intervenció. Ja en tenia prou amb l'oposició del Consell. Si penso que t'equivoques, no t'ho puc dir. Sí, però no calia que m'ho diguessis davant de tothom. Doncs deixa'm que t'ho digui ara. No pots deixar davant dels barons ni a Berenguer. Berenguer no té experiència, no puc enviar-lo a lluitar. Potser ell no, però els barons... No tenen possibilitats de guanyar. Saps que no és veritat. I encara que ho fos, encara que perdessin la guerra, estarien satisfets d'haver-la lluitat. Si ara deixo intervenir els barons, després m'ho faran pagar. Em recordaran que els vaig necessitar i es creuran amb el dret a fer-me exigències. T'arrisques a que t'ho diguin per sempre. Tant me fa. Si així no hi estic en deute. T'has perdut. No. Només passejava. Tu sola? No et fa por? Fa anys, quan eres petita, també t'agradava anar sola per la platja. I un dia vas tenir un ensurt. Però tu em vas salvar. Ah, te'n recordes, eh? T'agradaria que estigués sempre a prop teu? Per salvar-te dels perills? M'agradaria. A hores d'ara, tots els barons dels 3 comtats ja deuen saber que he contractat un exèrcit mercenari per lluitar contra els pirates i pel que sembla ningú no està content. Puc tenir contents els barons sense fer-los participar a la lluita. A mi m'ho demanes? Per això t'he fet cridar. Senyora, em penso que no puc ajudar-te. La teva mare no para de repetir-me que ets un home intel·ligent. Diu que el teu criteri és necessari per la cort, que t'he de mantenir a prop meu. La meva mare, senyora, no és imparcial. Una mare ha de mirar pel futur dels seus fills i aconseguir el millor que els hi pugui donar. És veritat. I en això espero no decebre ni la meva mare ni a tu. M'agradaria conèixer-te una mica més bé, Gislabert. Per això vull saber la teva opinió. Molt bé. Fa massa temps que les fronteres no s'eixamplen i la pau no afavoreix els barons. Si poguessin obtenir sense lluitar allò que obtenen fent-ho. Terres. Or. Siguin quines siguin les seves idees, no hi ha cap home que resisteixi a l'or. Els teus barons, senyora, pensaven omplir les arques saquejant els pirates. La teva mare no s'equivoca. Em convé tenir-te a prop meu. Poc servei et podré fer. Per què m'hi hauria de voler al seu costat? Una dona com tu. Tindràs notícies meves. Així ho espero. Digue-li al comte que el seu cosí Mir Geribert acaba d'arribar. Afanya't. Pels cosins? Els cosins. Estic content de veure't després de tants anys. Sé que has fet un bon matrimoni i que el dot de la teva dona t'ha convertit en un dels primers barons del Penedès. No em puc queixar. No sóc comte, però tinc les meves terres. Fa temps que espero que vinguis a veure-les. Sí, ho he pensat fer moltes vegades, però m'ha estat impossible. És clar, no deu ser fàcil governar aquest niu de vespes. No, no ho és, no. Te'n recordes quan érem petits? Estava tan orgullós de ser el teu cosí, el teu amic. T'admirava. M'admiraves i em respectaves, cosa que pel que em diuen has deixat de fer. Tens alguna queixa de mi? Els litigis amb el monestir de Sant Cugat ens han molestat molt, Mir. Ja ho saps.
Això és el que penses tu o el que pensa la teva mare? Tots dos pensem el mateix. Berenguer, la meitat de les terres de la frontera pertanyen a Sant Cugat. Però qui les defensa? Jo i els altres barons del Penedès. És la vostra obligació. Per què? Perquè el rendiment dels conreus vagi per al monestir? Si jo defenso un territori, tinc dret a obtenir algun benefici. Però, esclar, això no serà possible mentre la teva mare continuï privilegiant l'església per damunt de la noblesa. Les lleis diuen que aquestes Em terres... fa el que diguin les lleis. Vull saber el que penses tu. Em nego a creure que comparteixes les opinions de la teva mare. Berenguer, ni jo ni la majoria dels barons dels 3 comtats ens sentim representats per Ermessenda. Un bon vassall acata les ordres del seu senyor. Si tingués un bon senyor, seria un bon vassall. Fins a la llenya! Ai, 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 corre, corre, que et guanyo! Molt bé, m'has guanyat! Vés a Nadal. Corre, que ja m'has esgotat per tot el dia. Els criats tenen por d'aquesta gossa. Diuen que mossega, però veig que tu l'has amansida. Perquè sap que pot confiar en mi. Toca-la, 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 no tinguis por. Té sort de poder confiar en algú. La comtessa enveja la sort d'una bèstia? No. Gràcies a Déu jo també puc confiar en la meva família. En el teu fill també? Esclar, que potser ho dubtes. No. No, esclar que no. Parla. M'agrada la teva sinceritat. Ahir vaig veure que Mir Geribert visitava Berenguer. També és el teu cosí. Sí, és el meu cosí. I també un baró molt poderós, senyora. He passat 5 anys al Penedès i he pogut veure com els nobles descontents s'aplegaven al seu voltant. I això què hi té a veure amb Berenguer? Mir té molta capacitat de persuasió. Poses en dubte la lleialtat del meu fill. Demano que em perdoni, senyora. No pretenia dubtar del compte, però m'ha semblat que tu ho volies saber. No et pensis que saps el que vull. No vull que ho facis, això. Però que no ho veus, que és molt perillós? Per et queixes que no he fet res. Hauries d'estar contenta, per fi he pres una decisió. Sí, però no aquesta. Jo el que volia és que hi parlessis, que et fessis escoltar. Ramon, vine amb l'àvia. T'estàs fent tan gran que aviat no et podré pujar a coll. Sí, ja hi arriba. Mireu-lo tots. Haurem de fer els sostres més alts perquè el petit Ramon ja hi arriba. Mare. Bona nit, fill. Feia molt que no venies a veure'ns. El temps passa volant. Se'n fa de nit i ni tan sols me n'he donat, però ell sí que l'he vist. Avui hem estat passejant pels camps. Les criades no el podien seguir de tant que corre. Li agrada molt estar a l'aire lliure. És on han d'estar els nens. Tu potser no te'n recordes, però quan eres molt petit, una vegada fins i tot vam acompanyar el teu pare en una campanya. Deia que així et convertiries en un bon genet i en un gran guerrer. Ui, a Berenguer li ha quedat la passió pel camp. No podria pas viure sense caçar. Com el seu pare. Més de 2 setmanes a Palau ja li semblaven una eternitat. És bo estar amb la família. Hauríem de tornar a sopar plegats. Aquests últims temps... Sí, mare, ja ho sé. No t'amoïnis. Sí que estàs enfeinat. Però m'agrada veure gent al meu voltant. Rebeu visites vosaltres? Alguna, de tant en tant. Et puc oferir res? No, gràcies. Me n'aniré ara mateix. Demà hem de rebre els normands i tenim un dia molt llarg. Hem de fer molta feina, oi, Berenguer? Sí, mare. Fill, estàs content? Content? Sí, és clar que ho estic. Per què no hauria d'estar? L'altre dia al Consell vas fer una bona proposta. Molt valenta, però no era l'adequada. Ja ho entenc. A mi em sembla bé el que tu decideixis, ja ho saps. Potser sí que veuria un got de vi. Farem una excepció.
Senyora, comte Berenguer, Roger de Tosní, benvingut. la confiança que heu dipositat en mi i els meus homes no es veurà decebuda. Heu fet una bona tria. El rei de Deni em va parlar del teu coratge, però no em va advertir de la teva arrogància. Veus aquelles naus, senyora? Elles no han perdut mai cap batalla. Nosaltres tampoc. Senyora, tinc la sensació que m'evites. Encara estàs disgustada amb mi. Disgustada no, esclar que no. Tu saps que jo sempre et seré lleial. Ho saps, oi? Sí, i ho aprecio molt. Sisplau, digue'm que no he perdut la teva confiança. No l'has perduda, Guislabert. Estefania, què tens? Soc lletja. Què tens? Ningú m'estimarà. Ja esclar que sí. Ningú voldrà casar-se amb mi. Que sí? Escolta, he parlat amb la teva mare i t'hem trobat un marit que sé que t'agradarà molt. Saps qui és? Guislabert. No! L'he vist, Guislabert. Estava amb ella. Amb qui? I feien... Escolta, Estefania, això ho has d'entendre. Els homes no són com nosaltres. De vegades van amb altres dones, però això no vol dir res. Guislabert t'estima i vol casar-se amb tu. Estava amb la meva mare. La meva mare. Puta! Riquilda. Que ets una puta, et dic. I davant de la teva filla. Ves, i ara mateix. Cos ha vist, et dic. Cos ha vist. Perdona, no sé què m'ha passat. Pots tenir equivocat. Has hagut de triar Guislabert. És el meu fill. El promès de la teva filla. No tornarà a passar, t'ho juro. El faré casar amb Estefania. Riquilda, te'n dono la meva paraula. Estefania tindrà un bon dot, es casaran. Què m'has fet? He estat molt injust amb tu. Tots aquests anys t'he obligat a viure amb mi la força i ni tan sols t'ho he agraït. Has fet molt per mi, per la meva família. Et mereixes més del que jo et pugui donar, però espero que això pugui compensar la teva dedicació. És el títol de propietat de Santa Cecília. A partir d'ara no només podràs gaudir de l'ús de fruits, sinó que en seràs la mestressa, és teva. Això vol dir que no casaràs Estefania amb Guislabert. També et donaré 80 onces d'or perquè puguis reconstruir el castell. Et penses que pots comprar el meu perdó? No la vull per res, Santa Cecília, te la pots quedar. Jo no la vull, és teva. Saps molt bé què vull jo. Me'n vas donar la teva paraula. M'ho vas jurar. Ermessenda, quina necessitat hi ha d'anar a Calonja? No és convenient. I si els normands no poden aturar els pirates? No pateixis, germà. No serà la primera vegada que sóc present en una batalla. Podria haver atacs en terra ferma. Quina mena de comtessa seria si en un moment de perill em quedés amagada en el meu palau? Però, mentre jo sigui fora, vigila Berenguer. Vull saber amb qui parla, què fa durant el dia. Tu vigila'l. I no t'amoïnis per mi. No dubtis ara, cosí. Tots nosaltres depenem de tu. Sí. Però com em puc estar segur? Aquí tens la garantia. Juraments de fidelitat. Mira les signatures. Reconeixes els noms? Els principals barons dels comtats. Tots ells juren seguir-te si t'aixeques contra la teva mare. No hi ha gairebé cap baró de Girona. La meva mare té el seu suport incondicional i també el de l'Església en ple. No s'ha de subestimar la seva força. No ho hem fet. Ho hem tingut en compte. Alguns no han gosat comprometre's. Per por. Però quan es decanti la balança sabran que els convé estar de part nostra. Senyor,
Cap d'aquests homes reconeix la potestat d'Ermessenda. Enfronta't a la teva mare i et restituirem el lloc que pertany per dret i per herència. Roger de Tosni va perdonar la vida al capdill dels pirates a canvi de la rendició total. Les nostres costes estan segures. Els sarraïns donen com a garantia tota la seva flota i es comprometen al pagament de tributs. Una bona notícia per als arques comtals. Repartiré la meitat dels tributs entre els barons. Veurem si així es queden contents. Comtessa. M'alegro de veure que has vingut sana i estàlvia, senyora. Gràcies, nebot. Estic bé, però una mica cansada. Em retiraré d'hora a dormir. Monsenyor. Comtessa. Ermessenda, hem de parlar. Digues el que m'hagis de dir i marxa. Vull estar sola. Germana, el que t'he de dir no es pot dir amb presses. Tal com em vas demanar, he estat observant els moviments de Berenguer durant la teva absència. He sabut que s'ha reunit més d'una vegada amb Sunifred de Lluçà. Berenguer sempre ha apreciat Sunifred. Anaven junts a caçar. Suposo que continuen fent-ho. No vol dir res. Durant les últimes setmanes, Sunifred s'ha entrevistat amb molts barons del comtat d'Osona i també de Barcelona. Els està tantejant per saber quants d'ells estarien disposats a... A què? Digues. A donar suport al teu fill si s'aixequés en armes contra tu. N'estàs segur? Vull testimonis, documents. No creuré en un rumor. Puc creure que Sunifred conspiri contra mi, però actua sol, sense el consentiment de Berenguer. Berenguer no. Tinc testimonis, barons lleials que no han acceptat les propostes de Sunifred. I Berenguer ho ha consentit. Penses que pots reunir-te amb els barons davant meu sense que jo ho acabi sabent? Mare... Si has tingut el valor de conspirar contra mi, ara tingues el valor d'admetre-ho. Sí. M'he reunit amb alguns barons. És un dels meus deures com a comte de Barcelona. I què és el que pretens? El llegat que em va deixar el meu pare. El teu pare ens va deixar el govern a tots dos. I qui l'ha exercit fins ara? Només tu! Cada vegada que he intentat prendre una iniciativa, tu me l'has tallada. M'has arraconat, m'has deixat de banda... Si volies complir amb les teves obligacions com a governant, ho podies haver fet! No, no podia, tu no m'has volgut escoltar mai! No he pogut escoltar-te perquè mai has tingut el valor de parlar-me. Ets un covard. Només et pots moure en la foscor perquè plena llum del dia. No ets prou home per plantar-me cara. No ets digne de ser fill meu. I què has fet tu perquè t'estimi? Potser és millor que me'n vagi del palau, mare. Ara per ara jo no puc compartir més aquest sostre amb tu. Estic molt cansada. Necessito estar sola. No has estat sola prou dies? Vaig pensar de cavalcar fins a Calonja, saps? Només per veure't. Encara que fos de lluny. Per tu tot és un joc, oi? No saps què és tenir responsabilitats, haver de fer sacrificis. No pots ni imaginar-te per què estic passant. Què et preocupa? No t'he d'explicar res. Són assumptes que no et pertoquen. Tot el que pugui fer-te mal em pertoca. Explica-m'ho. Sempre has apreciat els meus consells, potser puc ajudar-te. Aquesta vegada no. Necessito estar sola. Vull pensar, he de pensar què he de fer. Ermessenda, confia en mi. Que no ho veus? No puc refiar-me de ningú. No pots refiar-te de ningú. De debò et penses que jo et trairia? Deixa'm. Deixa'm. Roger de Tosni rep la gratitud dels 3 comtats i l'oferiment de la meva amistat.
el vi, Roger? Molt, senyora. Les teves terres són riques i fèrtils i el vi té el gust del teu sol. Que no és de tots, el sol. Pel que sembla, no pas dels normands. Allà d'on vinc no s'hi deixa veure gaire. Per això l'hem de venir a buscar als reialmes del sud. Em costa imaginar la vostra vida de nòmades sense un lloc que pugueu anomenar casa vostra. No has pensat mai d'establir-te amb els teus homes en alguna cort? Som soldats, senyora, anem allà on ens criden. Però si ens paguen bé i ens garanteixen que el temps no se'ns farà gaire avorrit, podríem plantar arrels. Ets casat, Roger? Vidu, senyora, des de fa poc més d'un any. No és bo que l'home estigui sol. Prou! Aquest matrimoni ens convé. Què et pot aportar un fill de la casa de Tosny? El duc de Normandia els va expulsar i ara només són soldats mercenaris que no saben on caure morts. Ja no. Ara són el meu exèrcit permanent. Amb l'exèrcit de normands al meu servei, Berenguer no gosarà aixecar-se contra mi. Aviat tornarà a casa i haurà estat una rebequeria més. Saps que m'estimo Estefania com si fos la meva filla? Jo també l'estimo perquè és la meva filla i aquest matrimoni és una bona opció. Estefania es mereixia un marit de més bon llinatge. Estefania és una nena sense senderi que no sap el que vol. Mentre es pugui casar tant li fa qui sigui el marit. Has anat a veure el teu germà? Pobre Bernat. El temps se li acaba. Però ha tingut una bona vida i aviat estarà en pau. Udalart és massa petit per heretar el títol del seu pare. Bernat ha disposat que tu siguis el seu tutor fins que arribi a la majoria d'edat. T'adones del que això significa? Seré el vescomte de Barcelona. No serà una feina fàcil. Hi ha moltes terres per administrar i moltes famílies depenen del clan vescomtal. Et veus capaç d'assumir aquesta tasca? No t'amoïnis, mare, ho sabré fer. No n'estic tan segura. Et vaig encarregar una feina ben senzilla i no te'n vas sortir. Has perdut l'oportunitat de fer un bon casament amb Estefania. Estefania no feia per mi, mare. I Ermessenda fa per tu? Quants homes poden dir que han jagut amb la comtessa de Barcelona? Hauries d'estar orgullosa de les gestes del teu fill. Has aspirat un objectiu massa alt. Ets massa ambiciós. Com has pogut pensar que ella... No he pensat res, mare. Tant me fa. O no era per ambició? Vigila, Guislabert. Has d'aprendre a mesurar la força dels teus sentiments. El vescomte de Barcelona no es pot deixar arrossegar per les febleses del cor. Senyor, que la pau regni a les meves terres i que no falti el pa als meus vassalls. Que el casament de la meva filla no hagi estat en va. I que el meu fill torni a casa. Que Berenguer abandoni aquest camí esgarriat i torni al meu costat, t'ho prego. No et demano res per mi, senyor. Només que pugui viure amb la meva família. Hem de mantenir-nos units, només jo i els meus fills. I si cal que ho faci sola, ho faré sola. He entès que aquest era el meu destí. Serà com tu vulguis. Per què ja no em vols veure? Si he fet res per ofendre't, et demano perdó. Però no em deixis. Perquè des que em negues la paraula no puc viure sense tu. T'estimo.
Déu no m'ha permès escollir la vida que he de portar. He de seguir el meu camí i he de fer-ho sola. T'equivoques. No podràs fer el camí tu sola. Em necessites. Qui penses que ets? Et casaràs amb mi. No gosis donar-me ordres. Ho desitges tant com jo. Jo no desitjo res. Digue'm que m'estimes. Ermessenda. Què passa? Berenguer s'ha fet fort a Torre Gironella. El teu fill s'ha aixecat contra tu.